Una de les seccions que va repetir aquest any en el Somni d'Estiu va ser les enquestes al carrer i l'encarregat de dur-les a terme va ser el Joan Bosch. Ell va ser l'encarregat de fer les preguntes més agosarades a la gent que passejava per la nostra ciutat. Què prefereixen les noies? Els nois. Amb tanga o bermudes? El granissat? Platja nudista o platja normal? O l'horxata? I les noies cap als nois? Els nois amb tanga o boxers? Un amor de calella o de fora? Piercing o tatuatge? Yo, como estoy muy enamorada de mi cariño y es sevillano, ya tengo bastante. No. Un tatuatge m'agrada més que el piercing. Well, I think a little tattoo. No, con boxer no sé, porque como que... I don't know why. Home, hi ha de moment platja normal. Guap. Les famílies estan més a gust, els nanos poden córrer tranquil·lament. Platja nudista, Sobre todo hay que mirar la culita. Normal. M'agraden les dues coses. Soc un tio que s'ho passa tot, No. Hombre, como el español no hay ninguno. Una persona que parla un lingua es très importante. Yes, snake is good for boys. Sí. Oh, I like both. Pues si se ve algo y hay que cogerlo, pues se coge. No entre les meves normatives. Jo granissat, xucles ràpid i ja et quedes amb el gel. Granissat. De calamares. Digue'm. Prefereixo d'amor de qualsevol qüestió menys estrangeres. Perquè se'n van, no? Se'n van. I like the Bulgarian boys. Español. But the Spanish boys. No sé, no me gustan. Oye, ¿dónde está el piloto verde? Que dice las famosas, que yo no lo veo. La plaça Catalunya va ser on vam xerrar amb el Pitu Sabater, una persona molt interessant de conèixer. Ell ens ha explicat molts records que té de Calella, però el que més ens va sorprendre va ser la seva etapa de galant còmic.